con un pelín de retraso ahora voy a dar paso a Paco Serra, ¿de acuerdo? Así que vamos a girar la cámara para ver qué buena cara hace. Aquí viene poco a poco, aquí lo tenemos. Bueno, Paco Serra muchos lo conocéis, ¿vale? Porque es toda una institución. Yo estoy en sus zapatos ahora, pero en tiempos de Paco los zapatos de director eran mucho más grandes que los de ahora. Además, estaban en un momento en que realmente la microelectrónica comenzaba. Estamos hablando de los años 80. Realmente todo estaba por hacer, ¿no? Y bueno, Paco es responsable de muchas de las cosas que han venido después, de las buenas. Y de las malas. De las malas. Tú mismo, tú puedes sincerarte. Y la verdad es que es un placer tenerlo aquí y poder disfrutar de él y de su memoria, aunque trae aquí unos apuntes porque me ha dicho que ya no es la misma de antes. Y nada, os recuerdo que el motivo de esta charla es precisamente el aniversario que habíamos comentado de los 30 años de la Sala Blanca. Así que, Paco, cuando quieras. Vale. Y ya sabéis que al lado del espacio director hay unas cuantas fotos, pues la de Paco no es la primera porque no fue el primer director del CNM, pero sí es la segunda. ¿Las fotos? Sí, vamos a compartir. Esta es la primera. Pica, ja està. Sí. Bueno, primer de tot, vull donar les gràcies al director, en Lluís Fonseca, i a l'equip per haver-me invitat a fer aquesta xerrada. Jo no en diria conferència, perquè és més aviat una xerrada i d'explicació del que fan els avis, d'explicar les guerres d'aquelles als seus nets. I el que ha dit el Lluís, el centre continua anant endavant. He estat ara escoltant el resum d'aquest any i me n'alegro. I els vull donar les gràcies a l'equip actual que facin aquests esforços per mantenir el que va començar als anys 80 i és el que penso explicar als meus records d'aquell temps, fonamentalment de la dècada dels anys 80. Des que va començar tot fins que es va inaugurar el 1991. I per fer això, doncs, m'agradaria recordar que aquí hi ha gent molt jove el context general dels anys 80. Vull dir, en el fons, doncs, potser hi ha coses que tenen poca relació amb el naixement del CNM, però algunes que semblen que estiguin molt allunyades del que va passar després a la creació de la Sala Blanca del CNM, doncs no estan tan allunyades. Per exemple, recordem que als anys 80 als Estats Units hi havia el Ronald Reagan de president i que la Guerra Freda entre els Estats Units i la Unió Soviètica estava en el seu moment culminant. Hi ha una miqueta més cap a nosaltres, vull dir, recordem també que als anys 80, doncs, el 81 precisament va ser el 23F, amb el cop del Tejero. L'any 82 és quan el PSOE va guanyar les eleccions i vam tenir de president el Felipe González. I l'any 86 és quan es va entrar a la Comunitat Europea. Ara, pel que ha dit el director, doncs ara tots són projectes relacionats amb la Comunitat Europea i llavors no hi havia res, absolutament res. En quant a la tecnologia microelectrònica, es començava a parlar, recordem, doncs, això, el transistor farà no sé quants anys que es va inventar, i, doncs, era un moment en què
Doncs tots els països deien que es tenia que fer alguna microelectrònica, etc. I la situació tecnològica era que estàvem amb els temors de 2 micros per aquella època, que el 1880 o al voltant del 1980 IBM va treure el primer PC, vull dir, i totes aquestes coses. Això per enquadrar una miqueta la situació. Llavors, Madrid, el govern de Madrid, ja es havia, abans que del 82 el president del govern fos el Felipe González, ja es havia parlat alguna de què es tindria que fer, microelectrònica, etc. Però mai es va fer res. Mai es va fer res, projectes, parlar, però res més. I ara voldria fer una miqueta la situació d'aquells anys, al principi dels anys 80, la primera meitat dels anys 80, de què és el que hi havia en aquest país des del punt de vista acadèmic i des del punt de vista industrial relacionat amb la tecnologia de semiconductors. Ja no dic microelectrònica, semiconductors en general. Per exemple, això és un exemple. Durant els anys 83 i 80, entre el 83 i el 85 aproximadament, doncs vam arribar a fer una sala blanca, que molt recordareu, aquí a l'Autònoma. Molts de vosaltres hi haureu treballat en aquesta sala blanca. Molts no ho sé ja, no sé quants en queden dels que hagin treballat en aquesta sala. Aquesta sala era una sala blanca de classe 100.000 i que tenia un cubícul, una subsala de litografia de classe 10.000. Els equips que es van poder comprar, doncs, al principi eren forns de difusió i oxidació, metal·litzadora, un equip de fotolitografia i algunes coses més. Vull dir, aquesta sala es va fer amb un pressupost de 15 milions de pessetes, o sigui, més o menys uns 90.000 euros. Tota la sala, amb els equips inclosos. I això ho va donar el que llavors era la CAICIT, que era la Comissió Assessora d'Investigació Científica i Tècnica, que estava coordinada per José Antonio Cordero, que era el director de l'Institut d'Automàtica Industrial del CSIC. Algú de vosaltres potser no haurà sentit a parlar. La sala, doncs, la vam fer el Zenón Navarro i jo, perquè la gent del Departament d'Electricitat i Electrònica, el Pepe Millán i el Xavier Imarí, per exemple, estaven fent la tesi. No estaven per fer sales blanques, sinó per acabar la tesi. Això sí, hi va haver una persona que ens va assessorar, que era Guy Pirrel. Pirrel era un enginyer tècnic, un enginyer que havia treballat a França, a Toulouse, al LGE, el Laboratori de Geni Elèctric, i posteriorment aquest laboratori és el que va ser el LAS. I ell havia ja construït també una sala blanca dintre d'aquests laboratoris. I ens va ajudar, diguem, en el disseny i en tot el disseny. Vull dir, la sala, diguem, les mampares, l'acondicionament de l'aire, etc., l'aigua desionitzada, el típic de les sales blanques, doncs ho va fer una empresa de Terrassa que era Telstar. No sé si existeix o no existeix ara, actualment. Vull dir, encara existeix. I, bueno, doncs es va fer i es va acabar. I què es va fer? Bueno, aquesta sala, doncs, es va arribar a fer la propera fotografia per aquí, per cá, sí. Doncs això és un MOS, un transistor MOS, metall, en fi, normalet, el MOS més senzill que podeu imaginar, que el vam fer, doncs, just al principi de la sala blanca, amb unes màscares que ens va deixar el Pirrel, i que si em dieu la mida del canal, no ho sé, però devia ser d'un pan i mig, o sigui, no sé,
10 o 15 micres o de por ahí anava la cosa. Però es va fer i va arribar a funcionar. Bé, deixem això aquí. Això és el que hi havia aquí. Hi havia més coses, ja en parlaré. Quin altre lloc feien tecnologia de silici? Vull dir, bipolar, o no millor dit, bipolar primerament i després MOS. Hi havia un altre lloc. I aquest lloc era la unitat estructural d'investigació de microelectrònica del CSIC, que estava en el Torres Quevedo, que encara l'edifici existeix, al carrer Serrano, vull dir, i que dintre de l'Institut d'Electrònica de Comunicacions, que estava aquí, doncs l'equip format per l'Emilio Lora Tamayo, el Carlos Domínguez, el José Anguita i d'altres, doncs feien també qüestions de tecnologia MOS, senzilleta, com la que es feia aquí a Barcelona, i que van arribar a fer un inversor de NMOS, que era un anell oscil·lador. Això en tecnologia de silici, diguem microelectrònica d'aquell temps, és l'únic que hi havia pràcticament, a tot Espanya. En quant a més coses relacionades amb la microelectrònica, que també és microelectrònica per descomptat, doncs aquí a l'Autònoma es va fer el disseny d'un comptador programable l'any 82 per l'equip del Jordi Guiló, l'Helena Valderrama i el Lluís Terès, que estaven en el departament d'informàtica, no era facultat, no sé si era departament d'informàtica, perquè van haver de lluitar molt perquè es fessin estudis d'informàtica aquí a l'AVE. Va ser una guerra que va durar bastant temps. Això és del 82-83, allà està aquí, i això es va integrar, diguem, es va arribar a integrar en un d'aquests plans que es feia per enviar-los al disseny i tu integrava. Què més? Més grups universitaris que estaven relacionats amb la microelectrònica. Això ja tenim que anar a Madrid. A Madrid ja hi hem anat amb el grup de l'Emilio Lora Tamayo per de silici. Tots els altres grups de Madrid estaven més o menys creixent capes. Per exemple, hi havia el grup del Fernando Briones a Madrid, que feia MBM, molecular BIM Epitaxi, vull dir, aquest era un grup. Hi havia el grup de Telecos de Madrid, l'Elías Muñoz Merino, i hi havia el grup del Juan Piqueras de l'Autònoma de Madrid, que estaven traficant, diguem, en microelectrònica, però sobretot en microelectrònica de semiconductors compostos, xenons de Gau i coses d'aquestes. També hi havia un altre grup potent, que era el grup de l'Antonio Luque, que es dedicava a cèl·lules fotovoltaiques. Però que ell sempre s'ha dedicat, sempre, durant tots els anys 80 i els 90 i etcètera i endavant, no es va mai desviar de les cèl·lules fotovoltaiques. L'Antonio Luque va formar l'Institut d'Energia Solar l'any 79 a Telecos de Madrid i va fundar una empresa que era Isofoton l'any 91, que va fer instal·lacions importants de camps de cèl·lules fotovoltaiques. Bé, això és, jo diria que no hem descuidat res de tecnologia relacionada amb semiconductors, amb microelectrònica, se'n pot dir el que es vulgui, en l'àmbit universitari. Hi havia d'altres grups universitaris que feien mesures, etcètera, components electrònics, però de tecnologia, de fer dispositius, siguin els que siguin, doncs hi havia això. Això era la foto universitària dels anys, de principis dels anys 80. Ara anem a la foto industrial. Qui feia, diguem,
semiconductors industrialment a Espanya durant aquesta època. Comencem per Fagor. Fagor, com sabeu, és un grup basc important, molt important, que és una associació de cooperatives industrials. O sigui, van ser fundades, em sembla, per un capellà fa no sé quin any, de l'any 60 o abans i tot. I, doncs, actualment, per exemple, Fagor és un grup molt important. Té 10.000 treballadors i, doncs, la xifra de ventes, no sé, són milers d'euros, milers de milions d'euros. I té fàbriques al País Basc, fàbriques als Estats Units, fàbriques al sud-est asiàtic, etc. I aquesta gent, doncs, fan de tot. Fagor és molt coneguda per les rentadores i tot això, però precisament la cooperativa que feia les rentadores i la cosa se'ls ha vengut, em sembla. Si no me'n recordo, ja no és Fagor. Però queden moltes d'altres cooperatives que el que ens interessa, pel que dèiem, relacionat amb els semiconductors, és Fagor Electrònica, que està situada a Mondragó i que fabrica díodes de silici des del 1965. Van ser dels primers que van fabricar díodes de silici i actualment continuen fabricant díodes, per això deia que no s'han desviat massa d'aquesta cosa, de díodes i no han volgut anar més enllà a microelectrònica, fan díodes, tiristors, supressors transitoris i alguna altra cosa, I així es continua. Això és el que hi havia a principis dels 80, ja dic, continuen i amb èxit. Després, llavors, entrem al punt daurat, PIA. PIA era una empresa d'aquí que va ser fundada l'any 49 per Juan Luis Heredero Martí i per, no he pogut saber, ningú m'ha dit, ni he trobat enlloc el nom de fons de People. Es deia, no sé què, People, és els que van fundar PIA. I PIA ve el nom de PI de Pipó i Heredero, l'H-E-R. Per això hi ha un H entremig de PIA. I què van fer aquesta gent? Van començar, doncs, Luis Heredero, si no tinc la informació equivocada, ho dic de memòria, em sembla que era farmacèutic, al principi de tot. Però era molt aficionat, era un radioaficionat, un radiopita, i d'aquesta afició va néixer que fabriquessin, no sé per què, però resistències de carbó. I van fer una fàbrica de resistències de carbó. Als anys 80, a principis dels 80, doncs, la família Heredero, el Pipó se'n va marxar de l'empresa i els Heredero, la família, controlava el 70% del capital social de PIA i tenien uns 1.600 treballadors. I tenien, diguem, 3 fàbriques. En tenien alguna altra, però 3 fàbriques importants. Una era a Badalona, que feien les resistències de carbó. Jo me'n recordo d'haver vist plaques d'IBM amb resistències de PIA, amb les plaques de circuit imprès. Vull dir, llavors, n'hi tenien una altra Tudela, que després, ja ho veurem, aquesta encara em sembla que continua, però no és PIA, vull dir, els la van vendre, que feia potenciòmetres i ceràmiques. I la que ens importa ara més és la de Granollers, que feia semiconductors, que tenia uns 250 empleats i, per exemple, l'any 83 tinc les xifres que va facturar 3.000 milions de pessetes, amb exportacions al 40% als Estats Units. I què feia? Doncs aquesta gent feien transistors bipolars, uns transistors famosos que em sembla que, no sé si hi ha la foto, no, em sembla que no. Transistors bipolars de baixa potència, de mitjana baixa també potència, i van començar a fer, diguem, algun circuit integrat bipolar. O sigui, tot tecnologia bipolar.
no estava malament, era una fàbrica de transistors, en aquella època tampoc hi havia tantes fàbriques de transistors, Pier feia transistors i en feia, ja dic, amb les xifres d'exportació importants als Estats Units. Però van tenir la mala hora de firmar un contracte el 1978 en Cuba per construir una fàbrica de dispositius semiconductors, de transistors a Pinar del Río. I, diguem, aquest contracte el van signar per uns 1.315 milions de pessetes. O sigui, amb això entregaven claus en mà a Cuba aquesta fàbrica de semiconductors. Uns 8 milions d'euros, però que representaven bastant més en aquella època comptant la inflació. 8 milions d'euros d'ara, no és el mateix que 8 milions d'aquella època. Aquella època era una quantitat important. Molt bé, però per fer aquesta fàbrica de semiconductors ja encaminada a fer, suposo, tampoc els detalls no els sé, a fer tecnologia MOS no bipolar, que és el que s'imposava als anys 80, és el que s'imposava en aquella època, i tenien que comprar equips americans, de doble ús, que se'n deien de doble ús, que podien servir militar o civilment. I tecnològicament molt avançats, fabricats als Estats Units i que comprava PIA i els revenia o els instal·lava a Cuba o els venia a la Unió Soviètica. I aquí es va armar, vull dir, el pitote. El consolat dels Estats Units a Barcelona va sospitar d'alguna cosa i va denunciar aquesta exportació il·legal d'aquests equips. Van venir aquí inspectors, ja en parlarem, explicaré una anècdota. Total, que els Estats Units van condenar a PIA a una multa d'1 milió d'euros aquí i els van posar a la llista negra. O sigui, ni podien exportar als Estats Units ni podien comprar equips als Estats Units. I van condenar, doncs, a dos, el gerent de Granollers i un altre, diguem, encarregat d'això, doncs, no sé quants anys de presó i jo no sé, sembla que no es van complir perquè es van marxar, etc. Però hi ha bastanta literatura d'això i això va tenir una influència bastant decisiva. Per exemple, aquí hi ha, doncs, aquest llibre està molt bé que explica, doncs, durant la Guerra Freda, la pressió que van sofrir les empreses espanyoles i parla especialment de PIA. Etc. Aquí passa tot un capítol o tot un apartat del llibre Mecanismos de control contra la mediana empresa, el caso de PIA. Estados Unidos presentó el caso PIA como uno de los más significativos en la transferencia de alta tecnología al bloque soviético. En fi, aquí un record, un retall del país, doncs dient tot això, que el jutjat federal dels Estats Units va condenar a una multa i aquests senyors, José Puig de Lavern y Francesc Soler y Planas, los dos exempleados están reclamados por 10 cargos, se acumulan penas de hasta 60 años de cárcel y cientos de millones de dólares de multa, etc. Aquest és el panorama bastant desolador de la cosa industrial relacionat amb la microelectrònica, amb els semiconductors, com voleu dir-li, als anys 80. I amb aquestes entrem ja en l'any 82, el primer govern socialista, que hi havia de president de govern Felipe González, de ministre d'Educació el Maragall, José María Maragall, i ministre d'Indústria el Carlos Solchaga. I aquest govern va fer el PEI. El PEI és el Plan Electrónico Informático Nacional
que deia, entre altres coses, aquí està, vull dir, el que deia el Pei. Què s'havia de fer per posar Espanya en l'òrbita microelectrònica més o menys del món mundial? Doncs, creació d'una fàbrica de circuits integrats, majoria d'una multinacional, tipus Standard Custom, era la nomenclatura de l'època, de tecnologia avançada i destinada fonamentalment a l'exportació. I aquí és quan, en aquest context, va venir ATT a Madrid. Creació d'una fàbrica de circuits integrats, que capital nacional, de tipus custom o semi-custom, era una nomenclatura, com dic, que es destina fonamentalment al mercat interior. Això era PIA. 10 minuts? Val. I llavors ve el nostre. Creació d'un centre de I+D en claro apoyo a la indústria, agrupado en diversos, recollint recursos universitarios, el CSIC, gent del CSIC, investigadors del CSIC i les empreses públiques del sector, etc. Això és el que deia. Aquí està repetit, això. Dintre d'això, ATT es va construir, és l'empresa d'alta tecnologia que va venir de fora i que va venir aquí, es va instal·lar a Tres Cantos i va estar un temps aquí, per circumstàncies del mercat americà i mundial, etc., tot se'n va anar al sud-est asiàtic, va plegar. Vull dir, ja no se'n sap ningú res. Es va vendre, diguem, una empresa que va fer cèl·lules solars, cèl·lules fotoelèctriques, etc. Va ser una cosa important. Sí, molt important. Vull dir, una important, però hi ha que dir-ho tot. L'Estat va ajudar en 9.500 milions de pessetes a que vingués ATT aquí. I aquests es van evacuar. Com va marxar. Anem al centre. El centre estava a dintre el PEI. La finalitat, en principi, era ajudar PIA a fer una transició de bipolar a MOS, a tecnologia MOS, i es van començar a posar qüestions ja. A on es feia? Què es feia amb l'arsenur de Gal·li, que era l'esperança blanca de l'època? Perquè deien que el silici estava acabat, els enterros. Vull dir, el silici estava acabat. Què es feia amb l'arsenur de Gal·li? Es feia la fàbrica, aquesta fàbrica a Madrid o a Barcelona. De fet, ja estava a Barcelona. Quin estatus administratiu tindria? Quan has parlat, Lluís, de l'estatus administratiu, ja per això ve de temps. Vull dir, ve de temps. Bé, a l'època hi havia aquí protagonistes que van determinar com serien les coses. Entre ells el Joan Majó, que era director general d'Indústria al Ministeri d'Indústria a Madrid, perdó, director general d'Electrònica i Informàtica al Ministeri d'Indústria a Madrid, l'Enric Trilles, que era president del CSIC a l'època, l'Antoni Serra Ramoneda, que era el rector de la Universitat Autònoma, el Juan Rojo, que era catedràtic de Física d'Estat Sòlid de la Universitat Complutense i va ser secretari d'Estat d'Universitats i Investigació. Bé, aquí es va coure la cosa entre ells, de com es feia, què es feia, i llavors, a veure, avantatges i inconvenients perquè Barcelona fes silici. Aquí hi havia, doncs, a favor que la cosa de silici es fes aquí, el centre dedicat a silici es fes aquí, doncs la proximitat de PIA encara existia, doncs l'existència de la sala blanca del UAB, que ho podien fer, almenys ensenyar gent, vull dir, el grup de disseny del Departament d'Informàtica, la universitat cedia el terreny gratis per fer el centre,
Quin inconvenient? Doncs l'inconvenient era que també a Madrid hi havia un grup de silici, que era el grup de l'Emília Lora i del Carlos Domínguez, doncs que quedaven, en certa manera, despenjats si això es feia així. Llavors, doncs, es va desbloquejar la situació quan el grup de l'Emília Lora va dir que no, que vindrien a Barcelona. Si es feia a Barcelona, vindrien aquí. Per tant, no hi havia inconvenient. I així es va desbloquejar el moment en què, doncs, i així es va passar. El grup de l'Emília Lora va venir aquí i Silici es va fer aquí a Barcelona. Perquè d'entrada ja es veia que la cosa tenia que anar així, es tenia que separar el Silici de la Sanur de Gavi. Sanur de Gavi va quedar a Madrid i va haver moltes baralles entre Telecos, CSI, per on es feia la part de Sanur de Gavi. I finalment va quedar així. Es va fer la Sanur de Gavi a Madrid, se'l va quedar el grup del Briones, del Consell, i es va fer a Tres Cantos l'Institut de Microelectrònica de Madrid. I aquí es va fer l'Institut de Microelectrònica de Barcelona, que eren dos departaments del Centre Nacional de Microelectrònica. Perquè una altra cosa que es va batallar, sobretot en Joan Major, que després va ser ministre d'Indústria, va batallar molt per l'estatus administratiu d'aquest centre. Quan tu avui has parlat del centre, vull dir, mare meva, la cosa, continua. Ell volia un estatus com semblant a l'Institut d'Astrofísica de Canàries, no va poder ser, i es va integrar dintre el CSIC. I l'Enric Trilles, per facilitar aquesta integració, es va inventar la figura dels centres en patronat. O sigui, centres del CSIC, però que tenien un patronat per fer-los més independents o, no sé, per fer-los més autònoms. El patronat va durar uns anys, però es va dissoldre perquè no tenia cap poder, ni pressupostari ni administratiu, o sigui que les coses administratives es feien d'acord amb el que es feia dins del CSIC i el pressupost, no tenia pressupost. El que volia el Joan Major era que el pressupost s'aprovés a les Corts en els pressupostos generals de l'Estat, com és en aquella època i ara, crec que també, l'Institut d'Astrofísic de Canàries. El patronat, ja dic, era una coseta que quedava molt bé, però que finalment no servia de gran cosa i, en els successius anys va anar desapareixent fins que es va desaparèixer del tot. El primer director nombrat pel patronat, perquè una de les coses que feia aquest patronat era nombrar el director, va ser Joan Pere Calva. Joan Pere Calva, catedràtic de l'Escola d'Enginyers Industrials d'aquí a Barcelona, va durar 2 anys i va tenir de lidiar en totes les baralles de Madrid per on es feia l'Institut de Microelectrònica de Madrid i, francament, va quedar tip de la cosa fins que va plegar. El director tècnic, nombrat pel patronat, també va ser l'Emília Lora. Vull dir, el pressupost inicial va ser de 2.300 milions de pessetes, més 700 milions que el Ministeri d'Indústria va posar, perquè el centre estava dedicat, es tenia que dedicar a transformar la tecnologia de PIE. El que passa que quan el centre va estar acabat i enllestit, PIE va desaparèixer del mapa. Això es va començar a fer activitat de formació de gent i tal a la sala blanca d'aquí instal·lada a l'UAB, la primera que he esmentat, i aquí ja es veu la sala blanca ben equipada, amb molts equips,
que ja eren destinats a que després vinguessin aquí. Finalment es va posar la primera pedra. Jo faig una suggerència al director. Tindries que inventar un premi, jo què sé, una botella de whisky, aquí trobi on està aquesta primera pedra. Perquè jo no me'n recordo massa des d'aquesta primera pedra, però hi és, hi és. A algun lloc hi és. No li van posar cap xip. No, sí, vam posar diverses coses. Un retall del diari de la data. Algunes sí que me'n recordo que aquí es veu en Maravall, el Juan Rojo, llavors hi ha el Ramon Pasqual allà darrere, aquí es veu el Trilles, el president del CSIC, posant aquesta pedra. Sí que me'n recordo que quasi que es va haver de suspendre, perquè es va posar aquesta primera pedra l'endemà o 2 dies després de l'atac de l'ETA i Hipercom. Vull dir, és una data que... Bé. Doncs així es va començar. I aquí es va començar el centre. Això es veu com, diguem, es va començar al centre, fonaments, etc. Aquí hi ha diverses fotos de com es va anar construint. La sala banca es veu allà. Això, abans d'anar a la sala banca, això és una conversa entre el Zenón Navarro a la dreta i l'Emilio Lora a l'esquerra, perquè qui feia la sala banca? Al centre ho va fer, doncs, un equip d'arquitectes. A veure si me'n recordo. El Jordi Febrer, exactament, el Jordi Febrer i la Mercè Torres, els arquitectes que van fer l'edifici del centre i el va construir Ferrovial. A la Sala Blanca doncs, vam lograr que es pogués separar de la construcció del centre, perquè Ferrovial deia que això a la Sala Blanca ells sabien molt, que havien fet molts aires acondicionats per oficines, és que els tenen que ensenyar d'aire acondicionat. I hem quedat ben arreglats, no? Vull dir, hem tingut de batallar, vull dir, allò que deien de l'administració, no? Jo critico l'administració en aquest sentit, però no critico l'administració de la casa, perquè a vegades, en certa manera, doncs fem pagar els plats tancats a qui no té res a veure, que és l'administració de la casa fa el que diuen que pot fer en el cas de l'administració general de Madrid, però, doncs jo els reconec que van fer tot el possible perquè, com així es va fer, que la Sala Blanca se sortís a concurs per parts. L'aire condicionat el va fer un, l'aigua desionada una altra empresa, etc. Es va poder lograr, perquè si no, això era tabú en el CSIC de l'època. Era tabú. Bé, doncs, arribem a tot això. La Sala Blanca va ser dissenyada per una enginyeria d'aquí, que es deia Màster, d'arquitectura i enginyeria, que després va ser una de les que va fer el sincrotró, també. I vam arribar, finalment, doncs, això és una visita durant les obres, el president Pujol, el Ramon Pasqual, el Miquel Puig, etc. L'Anna Virolés, que era presidenta és secretària del Patronat, després va ser ministra d'Educació, i això es veu més els fonaments de la Sala Blanca, aquí els fonaments de la Sala Blanca, com es va construir la Sala Blanca, i aquí, si no me'n recordo, això és la llosa que hi ha sota la fotolitografia, la llosa antivibratòria. Vull dir, quan es va construir. Això ve ja a la inauguració. L'11 d'abril del 91 s'inaugura la Sala Blanca amb l'Avinguda dels Reis. Vull dir, els de seguretat volien entrar un gos dins de la Sala Blanca per veure si hi havia una bomba. A mi es veu que se'm va posar els pèls de punta a mi, no els del gos a mi, quan vaig sentir això. Vull dir,
Aquí com la placa encara hi és, no? Baix, la placa. Aquí doncs entrant... Aquests ja no hi són. Aquests forts. Aquests ja no hi són, Aquests ja no hi són. Jordi Pujol, el rei, i jo fent aquí el paperot. La típica commemorativa. Va ser la primera. La primera. La reina aquí sense gorro. No es va poder posar gorro perquè no quedés despentinada. Sort que una dels nois, no me'n recordo qui era, de la Sala Blanca, doncs abans d'entrar es tenia que passar per la dutxa d'aire. Si arribem a passar la reina amb la dutxa d'aire, amb les faldilles que duia, ho hagués passat. Vull dir, en fi, anècdotes d'aquestes, el que vulguem. Bé, què passa aquí? He preguntat alguna cosa? Crec que això? No. Bé. Aquí, els ratolins aquí. Deu dir la Sabela. Una mica... Bé. La propera... Bueno, això ja tindria que acabar la cosa aquí. Però jo vull fer un petit, abans d'acabar, la Sala Blanca es va acabar, es va fer, va funcionar. Vull dir, és el que hi ha ara, totes les ampliacions i tot això. Però la Sala Blanca, si no és assegut, o la gent tècnics que hi ha, que es cuiden de la Sala Blanca, i per les operaris i operàries que van fer això, doncs no era funcional. I això, tornem al principi de tot, perquè molts d'aquestes persones provenien de Pia. Ja tenien una experiència en forns, ja tenien una experiència en manejar-se en casos, etc. I molts d'aquestes persones eren de Pia, que van poder venir aquí com a operadores de Sala Blanca o com a tècnics. I aquí, em recordo d'ells que si no, això no era funcionat, hem tingut una Sala Blanca que ningú sabria com fer-la funcionar, són gràcies a ells que aquí passo unes fotos que es veig en Pep Terrades i en Carles Seisdedos, vull dir, traficant, a Josep Rus, aquí també traficant, el Filippo i el Terrades, són aquests tècnics inicialment els que van, diguem, arrencar operativament la Sala Blanca. El Capell, el Filippo i el Carlos Seisdedos, i jo el Carlos Seisdedos, aquí, parlant d'un quant temps. Mira, aquí hi ha el Fernand Navarro, el Joan Baucells, la Francesca, no sé qui és, el Montserrat, aquest d'aquí esquerra no ho sé, el Carlos Seisdedos, aquí, doncs, el Fernand Navarro i el Terrades, i aquí, diguem, els que operaven a dins de la Sala Blanca. Tots els que operaven a la Sala Nieves, ja és que no els conec, és que, francament, vestits així ja se'n passa. Vull dir... I aquí, doncs, de festa com avui, però fa uns quants anys abans. De festa com avui, però això, fa uns quants anys abans. Més festa com avui, però 30 anys, no, potser no 30 anys, però quasi. I aquí acabo. Molt bé. Moltes gràcies també per aquesta visita, aquest regressó al passat. Al principi de com va començar tot. Sí. Doncs en principi no, això ja... Aquí ja estem. Molt bé. I ja continuarem amb el... No, està perfecte. Doncs menys mal que l'ha aturat. No, perfecte, de temps, 5 minuts abans i tot. Vull dir que...
Ara tenim que escriure